بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. El dictador iraquí y sus armas de destrucción masiva son una amenaza para la seguridad de las naciones libres. Suya és estrictamente la responsabilitat. Va arribar el moment. El cap de l'exèrcit va fer la crida de guerra i en una setmana partirien cap a la capital. Iraq anava a esdevindre el camp de batalla d'una de les majors massacres de la història d'Orient. Khalil, fill únic d'una família militar acomodada, no podia creure com la seva vida es veia trencada per una decisió que s'havia pres a milers de quilòmetres de la seva casa. Estava a punt de casar-se amb la seva promesa, Aisha, i no sabia com comunicar-li la notícia d'ajornar el casament tan esperat. Desesperat, li demana consell a sa mare. Sa mare treballava de traductora a un centre oficial. Des de la mort de son pare, s'havia fet càrrec ella sola del seu fill. Es trobava impacient per contar-li un dels majors secrets de la família. Khalil observava com sa mare s'apropava a ell amb un llibre molt antic. Parlant-li amb tendresa, li va dir que el manuscrit contava la història d'Alícia, un avantpassat seu del segle XIII, i de la seva arribada a aquelles terres, i que potser això l'ajudaria a contar-li la seva partida a la guerra a Aisha. Khalil es va quedar intrigat. Com que havia quedat amb Aisha, decidí llegir el manuscrit de camí cap al parc, on sempre quedaven en veure's. Amb la seva lectura comprengué per què sa mare li l'havia donat en aquell moment i com podia ajudar-lo a comunicar-li la seva partida a la seva estimada. Estimar diari. Avui és un dels dies més feliços de la meva vida. El meu estimat, el comte d'Estela, m'ha demanat que em casi amb ell. Un gran goig omple el meu cor. Però també d'una trista notícia m'he assabentat. Gran guerra es presenta a la corona d'Aragó. Nobles i cavallers, llauradors, fusters o ferrers seran cridats i a la batalla tots hauran d'anar. Tot el poble esglaiat està. Les guerres no en tenen de pietat. Mort, desgràcies i injustícies, perquè aquell qui les convoca no és partícip. Aisha estava intrigada. En veure's, Khalil, tot seriós, li va dir que calia que escoltara una història i que no preguntara res, que al final entendria el que li estava dient. No sabia què era, però alguna cosa li passava. Una ombra de temor la va assajar. El meu estimat, el comte d'Estela, m'havia citat al jardí del palau perquè volia parlar-me d'alguna cosa important. No sabia com dir-m'ho, no li està fàcil. Finalment, les seues paraules han confirmat el més gran temor que el meu cor albergava. Ha estat cridat pel rei per anar a la guerra i ben prompte ha de partir. A la mirada li he vist la tristor de la nostra separació. Cap mena de raó el pot fer restar al meu costat, doncs tots els que parteixen deixen sola sa muller. Ell ja està al pati del castell, preparant els seus soldats, i jo el trobo a faltar. El seu temor començava a confirmar-se. La història que li estava contant, Khalil distant i preocupat, tot li feia indicar que la separació dels dos amants estava propera. També, com a la protagonista de la història, el seu estimat era enviat a la guerra.
Aquest matí de la pitjor notícia m'he assabentat. Avui és dia de Pasqua i esperant el meu amor he pujat a la torre per veure'l pel camí del sud. He vist arribar cavallers amb semblants tristos i l'horror a les seues mirades, més no al comte d'Estela. A la fi, un patge m'ha fet saber la tràgica mort del meu estimat en la darrera batalla. Les seues paraules ressonen en l'infinit del meu dolor. Dels meus llavis brollen paraules d'amargor infinita. Maleïdes les guerres i aquell que les va fer. S'adona que era una despedida. Potser per sempre. En aquell moment et vas sentir més a prop d'ell que mai. Però Caïl no havia acabat el seu relat i li explica com Alícia, la seva avantpassat, havia arribat a terres àrabs. I és que la jove cristiana no podia suportar romandre les terres on tant havia compartit amb Ricard, el comte d'Estela. Va emprengué viatge cap al sud, a les terres de l'Orient, a la recerca d'una nova vida. Va arribar a la ciutat de Damasc, on després de molts anys conegué l'amor de nou amb Abdalà, qui seria el seu marit i pare dels seus fills. Aquest manuscrit havia passat de pares a fills al llarg de moltes generacions de la seva família. Caïl li digué entre llàgrimes: «T'estime». També li va dir que en acabar la guerra compartiria la resta de la seva vida amb ella, però que si no tornara i moria, refera el camí i sempre, sempre buscarà la seva felicitat. Dels llavis d'Aïssa també brollaren paraules d'amargor infinita. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Grans cridant